Hola, què tal? Aquestes últimes jornades estem tenint un temps totalment primaveral. El dilluns i el dimarts, baixada de temperatura i ruixats. Avui el temps s'ha espavilat, però en vista el dijous i ja en dies posteriors, tornaran els núvols. De fet, demà mateix veurem un cel una mica més tapat. I, sens dubte, que la notícia que hem tingut avui ha estat aquest matí. S'ha donat aquesta matinada passada i han estat les temperatures molt baixes que hi ha hagut a moltes comarques. Han tornat aquestes gelades tardanes i, en algun cas, s'han passat de frenada. Per tant, danys a l'agricultura. Mireu algunes dades. A Guimerà, a la Vall del Corb, a les comarques de Ponent, 4 graus sota zero. A Llagostera, també, a Girona, 4 graus sota zero hi havia aquest matí. A Olot, 3 de negatius, per tant, un ambient que ha estat molt fred aquest matí. I mireu en zones a les quals doncs, també hi ha molta fruita, per exemple, al Guaire, al Segrià, 0 graus, o també 0 graus a Caldes de Montbui, i a la Bisbal d'Empordà, més enllà d'algun hort, doncs, també grans extensions de fruiters, de cereal o, per exemple, de vinya, s'han vist afectats per aquestes gelades que han estat extenses. Mireu, per exemple, algunes de les vinyes que hi ha a la Vall del Corb, concretament en Alec, a un poblet de l'Urgell, imatges que ens envia en Xavi, doncs mireu, completament rústides. Per una banda, tenen una sequera doncs, de cal ample, però és que per una altra, aquesta rematada d'aquestes gelades de les últimes 3 nits que han arribat en aquest punt fins als 2-3 graus negatius. Per tant, mireu, s'estima que més de la meitat de la collita de vinya, de vi, per exemple, doncs, de cares al futur, està ja malmesa per aquestes gelades. Aquesta propera nit i demà al matí, ja no tindrem aquestes gelades perquè hi haurà més núvols. De fet, tindrem temperatura baixa, despertarem el dijous encara en fred, però ja no amb aquestes temperatures sota zero. Igualment, també hi haurà més núvols. Aquests núvols més gruixuts al voltant de l'àrea metropolitana de Barcelona i també al sud de Girona, fins al Gironès, fins a la Selva. En aquestes comarques, demà al matí, algun plogim, poca cosa el dijous al matí, i clarianes o núvols més trencats a les comarques de Ponent. Durant la tarda de dijous, els núvols arribaran a moltes comarques, però deixaran poca pluja, només algun xàfec cap a les muntanyes de la Terra Alta, cap al Segrià i, sobretot, al Pirineu i Prepirineu. Estarem parlant d'alguna pluja o d'alguna nevada al Pirineu cap als 1.700 metres d'altura. El vent no serà molt fort, el mar estarà tranquil i la temperatura màxima de demà baixarà una miqueta respecte avui. I en vista el cap de setmana, doncs el que dèiem, hi haurà més núvols i sobretot el dissabte serà un dia més carregat i amb ruixats a moltes comarques. N'estarem pendents. Que vagi bé.